Ho hem volgut comprovar, de fet ho ha comprovat l'Adrià, que dormir en els grans hotels de Barcelona ara és molt més econòmic, no? Sí, hem trobat ofertes força suculentes d'hotels d'alta categoria. Hem buscat els seus webs i també hem fet trucades a tots aquests hotels que ara comentarem per preguntar, doncs, això, si tenen alguna oferta, alguna promoció, doncs, de preus rebaixats per intentar, doncs, atreure més clients. Per exemple, a l'hotel Arns veiem alguns dels preus de les habitacions, preus que podien rondar cap als 600 euros. Doncs bé, hem trucat avui al matí i ens han explicat que tenen aquesta oferta d'una nit amb esmorzar i pàrquing per doncs, 184 euros la nit, que són uns 204 euros amb IVA per passar una nit a l'hotel Arts, un dels hotels més prestigiosos i luxosos d'aquesta ciutat. I ens deien avui per telèfon que és el preu més barat que han tingut mai en aquest hotel. Una promoció similar a l'hotel W, pel mateix preu també podem dormir a l'hotel W amb el mateix, amb el pàrquing inclòs, també amb l'esmorzar, i podem escollir el dia que vulguem. Això és el mes d'octubre, la promoció és 184 euros, 185 euros per la nit que vulguem, i aquest és el preu, 205 amb 98 euros, amb les mateixes condicions. I és que, de fet, aquestes ofertes de, per exemple, copa de cava a l'arribar, o poder utilitzar el balneari, o també, doncs, pujar de categoria d'habitació pel mateix preu, són comunes a molts hotels. Per exemple, el rei Juan Carlos I també tenen una oferta de cap de setmana per 169 euros amb accés al balneari, i ens explicaven que si llogues, si passes la nit a una habitació, la segona, per exemple, si tens nens, te la donen a la meitat de preu. També ells han aplicat algunes ofertes. El Hilton Diagonal Mar, un dels hotels que van ser dels primers a obrir després del confinament. També hem parlat amb la directora de màrqueting d'aquest hotel avui al matí, i ens deien que el grup empresarial ha aplicat una promoció de 116 euros, un dels preus per habitació més barats que han tingut, perquè ens deien no tenen molta demanda. I també tenien una oferta, i tenen una oferta dirigida al públic barceloní. Tenen un restaurant que és Estrella Michelin, doncs bé, dos menús degustació i una nit a l'hotel, i també al pàrquing i l'esmorzar inclòs de l'endemà, doncs han posat un preu de 335 euros. Ells amb això amb la voluntat de treure públic local durant els propers mesos o les properes setmanes. I dos hotels més amb qui també hem parlat aquest matí, que són el Mandarin Oriental i el Sir Victor Hotel, l'antic hotel OM, que ens deien que encara no han obert i que ho intentaran fer, encara no tenen data concreta, doncs, dels voltants del mes d'octubre. Ja ens deien des del Mandarin que de ben segur, doncs, amb alguna oferta, doncs, també per intentar treure més públic. Gràcies, Adrià.